Hola a tots, torno a estar aquí i avui us porto el vídeo del meu viatge a Sardenya. Us haig de dir que, sé que fa bastant que vaig anar a Sardenya, va ser a l'agost. Aquest vídeo m'està portant moltíssima feina, perdó per trigar tant. No em vull enrotllar molt perquè aquest vídeo ja és molt llarg i espero que us agradi moltíssim. I comencem. Aquest estiu he anat a Sardenya, com molts podeu saber, gràcies al meu Instagram i les meves 1000 fotografies. I, jo vaig anar amb els meus pares i vam anar a la part nord de la illa. Així que, tampoc ens vam moure moltíssim perquè la illa és gegant. Nosaltres vam estar 8 dies, però el dia 8 ja vam estar a l'aeroport, així que no vam fer gran cosa, la veritat. I, ara us explicaré el que vam fer dia a dia, més o menys. Intentaré quadrar-ho o que s'entengui una mica perquè la veritat és que és una mica caos i si he trigat tant a fer aquest vídeo és perquè la veritat és que a part de que em feia bastant pal no sabia com em sortiria i està una mica cagada. Així que seguim. El dia 1 el que vam fer va ser anar a l'aeroport, estar a Olbia. Nosaltres teníem l'apartament a Costa Paradiso, que era com a l'altra punta. Crec que eren 2 hores o així, no ho sé. Llavors, el que ens va passar és que no trobàvem el lloc on hi havia els apartaments i vam començar a donar voltes, vam anar d'una punta a l'altra i no ho trobàvem, o sigui, anàvem parant, aquí està tal, no. Anàvem a un altre lloc, aquí està tal, no. Va ser bastant catastròfic perquè ens estàvem morint de gana, no trobàvem el lloc, encara havíem d'anar, Llavors vam arribar a on hi havia els apartaments, que es deia Villaggio Costa Paradiso. La veritat és que era molt guai, era com una vila, que hi havia un supermercat, una piscina, que la veritat és que no vam anar. O sigui, hi havia diferents coses i botiguetes, no sé què, i llavors agafaves una carretera i anaves on havien els apartaments i llavors estaven com bastant distribuïts i a nosaltres ens va tocar un apartament que la veritat és que estava superbé. Tenia unes vistazes increïbles, o sigui, em va encantar. La veritat és que l'apartament en si tampoc era gran cosa, o sigui, tot s'ha de dir, però, les vistes és que eren increïbles i això valia la pena. Llavors vam anar a dinar, a la vila aquesta també, estava molt bo, vam menjar pasta. I llavors vam anar a Licosi, que era així com unes cales i tal, superxules, ja ho veureu en el vídeo, que m'he currat molt. Realment era preciós, o sigui, em va encantar, no havia vist tampoc alguna cosa així i no sé, era molt, molt maco. El dia 1 ja està. Llavors, el dia 2 teníem la intenció d'anar a Santa Teresa d'Illa Lliure, però vam arribar allà, va començar a caure un diluvi monumental, jo vaig flipar, i llavors vam dir canvi de plans, i vam anar a Palau, i després de Palau agafar un ferri per anar a la Madalena, que era una illa que, la veritat és que era molt mona,
I llavors quan vam arribar a la Madalena vam anar a una platja, així una caleta molt mona. Llavors vam dinar, vam fer un passeig i llavors ja vam anar a Porto Cervo, increïble, o sigui, una posta de sol brutal. Les roques eren increïbles, o sigui, unes formes brutals que jo no havia vist mai en la meva vida. I la veritat és que era com molt inspirador, o sigui, si tu vas allà a pintar, a dibuixar, a fer fotos, a fer vídeos, ni que sigui estar un ratet així, mirant les formes, ja és que és increïble. El tercer dia. Què vam fer el tercer dia? Doncs vam fer els següents gets. Vam anar a Castelsardo. Nosaltres vam aparcar aquí. Doncs vam fer com tota la volta. A més, fotia una calda increïble. Fer com tota la volta per anar a una platja. Llavors, aquesta platja havies de baixar un muntó per anar a la platja. I bueno, realment aquella platja era horrible, però horrible. En plan, estava tot ple d'algues. Baixaves així directe. No podies sortir perquè era com hiperinclinat, no sé. A mi no m'agrada gens, que sé que tenies molt bones vistes perquè es veia com Castelsardo i tal, que ja ho veureu als vídeos, però realment a mi no m'agrada gens. El que vam fer és anar a dinar, que el dinar estava boníssim. I volíem anar a una altra platja, però la veritat és que estava hiperpatada de gent. El que vam fer va ser, doncs, per què no anem a on està el Costa Paradiso, o sigui, on està el nostre apartament. Ens quedem a la platja que vam anar a visitar ahir, que era l'Icosi, i brutal, aquella cala va ser increïble, la posta de sol allà, no em vaig emportar ni mòbil ni res, i va ser brutal, tots els passeigs, vam fer snorkel i tot, brutal, brutal. Dia 4. Vam anar a Grande Pebero Beach, que crec que està a l'altra banda, no me'n recordo gaire ara mateix. I aquesta platja estava molt plena, o sigui, molt plena, és molt plena. En plan, havies de fer cua amb el cotxe per aparcar i llavors, estava com així, que era molt maca, en plan, perquè era aigües cristal·lines. A l'altra part estava com tota plena de iates, no sé, vaixells gegants. Era com
maco, però a la vegada com hiperturístic. Estava bé, però havia anat a altres platges que estaven molt millors i no hi havia tanta gent. Allà vam dinar i després de dinar vam anar per altres caletes d'allà, o sigui, no ens vam moure gaire, i llavors ja vam tornar cap a Costa Paradiso. El dia 5 vam anar a l'Alguer i, bueno, a mi em va agradar molt, tenia unes expectatives bastant baixes, la veritat em feia bastant por anar, i la part Alguer no em va agradar gaire, o sigui, com la part d'ara. I la part com més així, com més medieval, més poble, em va encantar, o sigui, era com hipercookie, em feia molta gràcia perquè hi havia com els noms en català i tal, perquè, bueno, qui no ho sàpiga va ser una colònia catalana o alguna cosa així. Així que, bueno, era com molt graciós perquè veies allà com la senyera i tal per tot arreu. Bueno, la senyera que és la bandera de l'Alguer, però bueno. Vam dinar allà a un lloc super cookie, no vaig gravar, la veritat és que era molt fosc. I bueno, llavors havíem d'anar a unes coves, va començar a diluviar, llavors vam dir, canvi de plans, xiquets. I vam dir, bueno, doncs anem a Isola Rossa. És que em va encantar, o sigui, era molt guai. A més, hi havia una part que després veureu que l'aigua era com turquesa i era com tot super cinematogràfic i jo en plan... El dia 6 vam anar a una caleta, la veritat és que no hi havia ningú. Aquell dia em va molar molt perquè un snorkel, o sigui, hi havia que flipes de peixos, vam anar a una altra part on hi havia més roques i bueno, l'aigua era com més així transparent, vam fer 4 fotos, no sé, va ser com molt guai. I llavors el problema va ser a l'hora de dinar, perquè ja tanquen com a les 2, 3 ja està tancat. I, bueno, anàvem com molt del chill i vam trobar com quasi tot tancat i llavors ens vam anar a un lloc que estava obert i era un restaurant així molt chill i com de classe i va ser com... Jo que era molt guai i tal, bueno, va començar a diluviar després. El dinar estava increïble, em vaig demanar un risotto. Delicioso, delicioso. Llavors vam anar a Santa Teresa a Galliura, que, bueno, encara no l'havíem visitat, allò va ser molt maco, la veritat. I, bueno, no sé, també vaig fer unes fotos molt maques que, bueno, que estic penjant ara a l'Instagram després de moltíssim. I llavors passem al dia 7, que realment és l'últim sencer, perquè el dia 8 ja he dit que no vam fer res. Vam anar a Stintino, volíem anar a una platja, però estava molt, o sigui, molt plena, era
poc. Molt plena. I llavors, bueno, doncs vam fer com una mica de canvi de plans i, bueno, la platja que vam anar era molt maca. No sé, era brutal perquè les pedres eren blanques, o sigui, era tot blanc. I l'aigua es veia supercristal·lina, era supermaco i, bueno, vam llogar 3 hamaques, també vam estar així del chill. Llavors, bueno, vam dinar al xiringuito, ens vam berenar a un bar i després, bueno, el que vam fer és, pues, on hi havia aquí el bar, baixaves una mica, hi havia una platja, hi havia un castell molt maco. I res, això que va ser també molt magnífic i preciós. I, bueno, això és tot, amics meus de la meva vida. Espero que us hagi agradat. Perdó perquè aquest vídeo és molt llarg, m'explico massa, gravo massa també. I res, que espero que us hagi agradat. Espero tornar el més aviat possible perquè ara començo la uni. Espero que us subscriviu, que li dongueu like perquè m'he currat molt el vídeo. I res, això, que moltíssimes gràcies. I ens veiem al següent vídeo, que espero que sigui d'aquí poc. Esperem.